Us sembla bé? Esteu preparats? Sí. Doncs, molt bé, un cop més, en directe, sense assajar, amb la Laura Albert com a Eva Cargol, l'Olga Vallejo com a personatge d'una sola frase que diu tot això és absurd, i la Raquel Loscos, que aprofitant que escriu els guions, es queda el paper que més gràcia li fa, el capítol de la segona temporada que no ve a sant de res d'Eva Cargol i les coses importants. Eva Cargol era una noia completament normal, però no sabem què li va passar a la segona temporada. Doncs ara ho sabreu. Es va convertir En res, en una noia supernormal. Doncs aleshores agafa't, nena, perquè estàs a punt de salvar el món. Com? Eva Cargol salva el món. Un moment. Capítol de la segona temporada que no ve a sant de res, però que resol algunes incògnites incomprensibles. Hola, sóc Eva Cargol de la segona temporada. Tinc una nòvia atracadora de bancs i visc feliçment amb ella en un autocar robat enmig de les illes Seychelles. I ara mateix he sortit a comprar xiclets de mora perquè són els seus preferits. Ah! Què és aquest soroll? Sona molt com marcià. Humana, està sent vostè abduïda, no oposi resistència i prengui-s'ho amb humor. On sóc? A una nau marciana. Sou éssers horribles i verds. Per què m'heu abduït? Perquè és divertit. No, no és divertit. Sí és. Mira com riu el meu amic marcià. Oh, està clar que les nostres espècies es diverteixen de forma diferent. I ara què em voleu fer? Res, riurà de tu. Doncs ja que sóc aquí, aprofiteu per donar-me alguna informació important sobre l'univers o el sentit de la vida o alguna cosa d'aquestes. Què vols saber? Tenim una notícia bona i una dolenta. Primer la dolenta, sempre. La dolenta és que una gran bola interplanetària es dirigeix directe al teu planeta per estavellar-se directament. Doncs sí que és dolenta. I la bona? La bona és que la bola és una nau de la nostra civilització i us venim a colonitzar. Visca nosaltres! Doncs em sembla fatal. Però si és molt divertit. No, no és divertit. I? Mira com riu el meu amic marcià. Sou molt graciosos tots dos. Vinga, deixeu-me baixar. Baixa? Però abans t'informem d'una cosa. Som a una altra dimensió. Doncs torneu-me la meva. Sí. Però abans volem informar-te d'una altra cosa. Que cada minut en la nostra dimensió és un any en la teva dimensió. Hòstia! I quants minuts ens hi hem estat? Un parell o 3. Ah, bé, no és tant. Un moment! Vols dir que fa 3 anys que vaig anar a comprar xiclets? Aproximadament. Au, ja ens veurem. Com a mínim m'han deixat al davant de casa. Cari, amor, sé que vaig sortir a comprar xiclets i no vaig tornar mai més, però és que m'han abduït uns marcians i m'han portat a una dimensió on els minuts són anys. Sé que és estrany, però tu em creus, oi? Tot això és absurd. M'imagino que això vol dir que no puc entrar. Bé, doncs res. Vaig a veure com salvo el món. Si pogués tornar a contactar amb els marcians, vaig a fer-los llums. You can't say on the radio. You can't say on Hola, the Xavier. radio. Hola. Com has vist aquesta experiència marciana? Extraordinari. Extraordinari és la... Extraordinari. De fora de la normalitat.